Box. Germans i cosins germans a la llum, que gairebé tot ho pot. Donem les gràcies a l'oracle de la llum, que gairebé tot ho pot. Gràcies. Avui vull parlar-vos de la paràbola de Boumel. Sí, Luciel, digue'n, si us plau, què va dir Boumel? Encara no, cosí germà. El nostre venerat Boumel fou sodomitzat per un ramat de bous marins. Durant 40 dies i 40 nits, un gran ramat de bous marins en zel abusà de Boumel. I què va dir Boumel la darrera nit del seu calvari? Sí, Luciel, digue'n, si us plau, què va dir Boumel? Sí, cosí germà. Jo et diré el que va dir Boumel després de ser sodomitzat durant 40 dies i les seves corresponents 40 nits per un ramat de bous marins. Boumel digué... Ah, ja no em fa mal! Sí, sí, ho heu sentit bé! Ja no em fa gens de mal! I acte seguit, Boumel va morir. Un fort aplaudiment! Que entri el germà Simael! Hola, gran mestre! Oh, però... Perdoni, mestre, però... Què diria Boumel? Va, què diria? Ja no em fa gens de mal. No et sento, Simael! Ja no em fa gens de mal! Molt bé, aquesta és la lliçó d'avui. Donem gràcies a Boumel. Gràcies, Boumel! I gràcies pel teu donatiu, germà. Quin donatiu? Aquest, Boumel, t'ho agraeix, cosí germà. I jo en el seu nom.